Catalans, catalanes, pebrots d'en Sílvia Berlusconi, que sou com boles de mozzarella. Ei, abans que res, recordar-vos que diumenge és la marató de TV3. Tinc una bona notícia i una de dolenta. La bona és que qualsevol donació hi serà benvinguda. La dolenta és que he intentat oferir en Duran com a donació i no ha colat. Però deixem de banda les iniciatives solidàries i parlem de les iniciatives malvades del govern espanyol. La reforma del ministre Wert és un atac gravíssim contra la nostra llengua. Més greu que sentim Paco Maruenda recitant versos de Martí i Pol. No oblidem que la immersió lingüística és un model d'èxit. Gràcies a ella, un pagès del Berguedà pot anar a l'Hospitalet i demanar un refresc sense utilitzar el llenguatge dels signes. I a l'inrevés també. Gràcies a l'escola catalana, en Messi podria parlar en català, tot i que encara no ha trobat el moment de fer-ho. I el més important, gràcies a la immersió lingüística, catalans de tots els orígens poden mirar TV3 i entendre tot el que s'hi diu. No sé que hi surti en Ferran Adrià. Dilluns, milers de vosaltres vàreu sortir al carrer per defensar la llengua i he de reconèixer que em vaig posar una mica botifarró. Compte que no torni a recollir la voluntat del poble i us munti unes altres eleccions anticipades. Que estic molt loco! No, és broma. Que ja sé que vosaltres al carrer feu una cosa i a les urnes en feu una altra. Rancuniós! Gràcies. Però cal que ens mantinguem units, perquè el 2013 serà molt xunga i caldrà fer més retallades. M'ho ha dit un ocellet. Un ocellet de 90 quilos que respon al nom de masculer. Però mireu-ho pel costat bo. Jo, el vostre presi, estic molt a prop de superar el rècord de retallades en any natural. Des de l'any 75 que el té un ministre de Sanitat alemany, aquest, Hans Puttenmauer. Li deien el xerrac de Baviera. Un crac, escolta. Es veu que va retallar tant que va deixar els supositoris de la mida d'una joanola. Si d'aquí a cap d'any prenc possessió del càrrec i no em lesiono, crec que el podré superar. Ei, tranquils, d'idees en tinc moltes. Canviarem la marcromina per ketchup. Posarem pupitres de 2 pisos per encabir més nens a les aules o substituirem les pilotes de goma dels Mossos per pilotes de ping-pong. Això últim és broma, esclar. Ja ho veurem. Retallar és com posar-li una perruca en Duran i Lleida. Les possibilitats són infinites. Té sentit! Home, és que ets com en Mr. Potato. En fi, catalans, catalanes, pebrots d'en Berlusconi, que sou com boles de mozzarella, visca Catalunya. Amb il·lusió!